El dissabte 7 de febrer va tenir lloc la posada de la primera pedra de l'escola La Sínia Sant Antoni de Calonge, acte que dona tret de sortida a la seva construcció. L'acte va comptar amb la presència de la consellera d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, Irene Rigau, que, acompanyada de l'alcalde de Calonge, Jordi Soler, de la directora de l'escola La Sínia, Glòria Esteve, i de diversos representants de la Conselleria d'Ensenyament i de l'Ajuntament de Calonge, van escoltar les explicacions de l'arquitecte del projecte, Narcís Reverendo. Després va tenir lloc la col·locació de la primera pedra, dins de la qual s'hi van introduir els diaris del dia, monedes de curs legal, un col·làs fet pels alumnes de l'escola i l'acord del ple de l'Ajuntament de Calonge de cessió dels terrenys al Departament d'Ensenyament. El projecte del nou edifici de l'Escola La Sínia preveu la construcció d'unes instal·lacions per a una escola d'una línia, però amb un disseny pensat per a futures ampliacions. L'escola tindrà forma de U i tindrà 3 edificis, un amb la zona infantil, el menjador i la cuina. L'altre edifici acollirà les aules de primària i el tercer serà on hi haurà el gimnàs i els vestidors. El pati connectarà els 3 edificis i tindrà una zona pavimentada amb pista esportiva i zona de joc. L'acte va continuar amb els parlaments per part de la directora de l'Escola La Sínia, l'alcalde de Calonge i la consellera d'Ensenyament, que van ressaltar la importància de l'inici de la construcció d'aquest nou equipament que, malgrat la situació econòmica, tirarà endavant. L'alcalde de Calonge, Jordi Soler, ha assenyalat que molt probablement aquest centre podria entrar en servei l'últim trimestre del curs vinent. La construcció d'aquest edifici suposarà una inversió d'aproximadament 3,5 milions d'euros que assumeix la Generalitat, mentre que l'Ajuntament hi posa els terrenys.